El think tank Terres de l'Ebre i l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre han organitzat unes jornades sobre transició ecològica per debatre i obtenir conclusions sobre el desenvolupament econòmic del territori des de la seva població. L'objectiu de la iniciativa és compatibilitzar els negocis i inversions provenents de fora, creant així un model econòmic actiu a les Terres de l'Ebre. Quan tu et planteges què pot ser Terres de l'Ebre, no? Jo crec que tots ho tenim bastant clar, aquí es viu molt bé, tenim uns recursos naturals molt potents, hi ha una capacitat de benestar que no ens agradaria perdre, però d'altra banda necessitem un model econòmic actiu, no? I per tant, tots els models de negoci que vinguin aquí, és possible fer-los compatible amb aquest anhel que tenim aquí a Terres de l'Ebre, que és mantenir aquesta essència, no?, de natura i benestar? Doncs ho plantegem, nosaltres pensem que sí, des del think tank pensem que sí que és possible, no? La iniciativa es basa en la idea d'agendes compartides per a la sostenibilitat i el canvi social, de la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus de la Generalitat. Aquestes agendes tenen l'objectiu d'afrontar un repte comú al territori i els problemes que se'n deriven a través de la col·laboració entre tots els agents econòmics i socials de la mateixa zona. De fet, les agendes compartides el que tracta és una mica el repte que ens demana Europa. Europa ens demana transformeu els territoris en territoris més verds, més intel·ligents, més resilients i més justos, no? I una mica, a partir d'aquí, el que hem de fer és Catalunya és molt més que Barcelona, hi ha territoris al voltant que tenen moltes capacitats, moltes potencialitats, i qui sap aquestes potencialitats i aquestes capacitats són els propis territoris. Per tant, és molt important que siguin ells mateixos els que decideixen què volen ser quan siguin grans, no?, una mica, i aquesta és la idea, fer-ho el més obert possible, el més participatiu i amb una continuïtat de futur, no? I si a més això, doncs, d'alguna manera pot captar algun tipus de recurs o algun tipus de fons, doncs que vingui d'Europa, molt millor, no? I aquesta és la idea, continuïtat. El director de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, Xavier Pallarès, ha afirmat que tenen la intenció de repetir les jornades anualment. La voluntat és que les conclusions se facin públiques, les puguem fer arribar, perquè jo insisteixo, me sembla que ho ha dit el director general, però si no, jo crec que ha sortit a la presentació. La voluntat que tenim des de l'Institut és que no sigui aquestes jornades que es queden ja està i s'han fet i segurament que aniran molt bé, sinó que les puguem fer com a mínim cada any. Jo penso que és important dedicar aquests moments i aquests temps a debatre i aquelles conclusions que s'arriba poder-les portar a terme dintre de les nostres possibilitats, i per tant el compromís que jo agafo com a Institut de Desenvolupament és precisament que aquestes jornades tiren endavant.